consellera d'Ensenyament, Clara Ponsatí, visita les actuals instal·lacions en barracons de l'Institut Can Roca en el segon dia del curs escolar. Ha aplaudit el model educatiu del centre i el posa com a exemple de transició entre l'escola primària i la secundària. L'alcalde Jordi Ballart assegura que l'1 d'octubre es podrà votar amb total normalitat a Terrassa, malgrat no cedir cap local municipal com a col·legi electoral. Ja fa dies que Ballart insisteix que, com altres ajuntaments socialistes de grans ciutats, no es podrà votar en locals municipals i que no es posarà en risc la seguretat jurídica dels funcionaris. Ara, però, vol tranquil·litzar els qui reclamen poder votar i assegura que hi haurà tants punts de votació com en altres cites electorals. La Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que es farà entre el 16 i el 22 de setembre, posarà l'accent en el foment del treball col·lectiu per aconseguir un aire més net i de bona qualitat. Com en els darrers anys, l'acte central de la setmana serà la pedalada popular, que es farà el dia 17. Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. El curs escolar arrencava aquest dimarts i, com ja acostuma a passar en alguns casos, en instal·lacions provisionals a l'espera que s'acabin les obres d'alguns instituts. Un d'aquests centres d'educació secundària és el de Can Roca, a Terrassa, un equipament llargament reivindicat pels pares i mares de la zona. La consellera d'Ensenyament, Clara Ponsatí, ha fet una breu visita a les actuals instal·lacions en barracons de l'Institut Can Roca el segon dia del curs escolar. Per motius personals d'agenda, no ha pogut veure les obres del nou edifici, que s'ha d'estrenar el curs que ve. N'ha tingut prou, però, per aplaudir el model educatiu del centre i posar-lo com a exemple de transició entre l'escola primària i la secundària. Aquestes instal·lacions, que són provisionals, satisfan de forma molt satisfactòria les necessitats de l'escola i els professors ja m'han expressat que, malgrat que els fa molta il·lusió tenir un edifici molt més bonic, molt més còmode i molt més definitiu, en aquest institut estan portant a terme la tasca en perfectes condicions. Ponsatí qualifica d'absolutament normal l'obertura de centres públics pel referèndum de l'1 d'octubre. Ha dit, això sí, que obriran, com en altres cites electorals, i que els directors no hauran d'assumir cap responsabilitat. Estic convençuda que el dia 1 d'octubre es votarà i es votarà en múltiples espais a tot arreu de Catalunya i alguns espais, evidentment, seran centres escolars, naturalment, com sempre. Els centres són espais que són dels catalans i es fan servir perquè la gent hi voti, però els directors dels centres, quan hi ha eleccions, no tenen mai... A veure, no intervenen en l'organització de les eleccions, en absolut. Clara Ponsatí no ha volgut respondre les preguntes sobre el cessament aquest mateix dimarts del president del Consorci d'Educació de Barcelona, Lluís Baulenes, coincidint amb la cerca de locals pel referèndum a la capital catalana. Serà la pròpia consellera qui assumirà el càrrec de Baulenes, que havia estat director dels Serveis Territorials d'Ensenyament a la comarca. No deixem els temes relacionats amb l'ensenyament perquè la Generalitat insta la comunitat educativa de Sant Cugat a seguir treballant per la cohesió després dels atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils del passat 17 d'agost. Així ho ha dit la directora de Serveis Territorials d'Ensenyament a la comarca, Carme Vigués, a l'inici del curs escolar. Sant Cugat ha inaugurat aquest dimarts el curs escolar 2017-2018 amb un acte a l'auditori de l'Escola Vents en què han participat mestres i directius de les escoles santcugatenques i dels respectius AMPAs, a més de representants polítics i membres de diverses institucions locals. La representant de la Generalitat de Catalunya s'ha referit als atemptats de Barcelona i Cambrils del passat 17 d'agost i ha fet una crida a la cohesió per tal de fer front a la radicalització jihadista. L'escola no és aliena, això. L'escola no és aliena al que passa a l'entorn. I per tot això s'ha treballat i es treballa molt a nivell de cohesió. I aquest és l'objectiu que curs a curs teniu en els vostres plans anuals i en els vostres acords de corresponsabilitat. I estem molt satisfets cada any al final amb aquests vostres rendiments de comptes. Ser conscients que les implicacions van més enllà, que l'educació és un tot en el que cal prendre partit i que cal prendre
una actitud proactiva que ens permeti iniciar dinàmiques creatives i generadores de millora, no només en l'àmbit educatiu, sinó també en el conjunt de la societat. L'acte s'ha completat amb una xerrada participativa de Boris Mir, professor i director adjunt del programa Escola Nova 21, que ha convidat els assistents a reflexionar sobre el procés d'aprenentatge i com personalitzar els mètodes pedagògics. L'alcalde de Terrassa ha volgut plantar cara als nombrosos comentaris que ha rebut darrerament pel seu posicionament respecte al referèndum de l'1 d'octubre. Denuncia el tracte rebut i fa una crida a la calma. Assegura que ja ha pactat amb el govern de la Generalitat els punts de votació a la ciutat. L'alcalde Jordi Ballart assegura que l'1 d'octubre es podrà votar amb total normalitat a Terrassa, malgrat no cedir cap local municipal com a col·legi electoral. Ho ha dit en un llarg escrit a la seva pàgina de Facebook. Ja fa dies que Ballart insisteix que, com altres ajuntaments socialistes de les grans ciutats, no es podrà votar en locals municipals i que no es posarà en risc la seguretat jurídica dels funcionaris. Ara, però, vol tranquil·litzar els qui reclamen poder votar i assegura que hi haurà tants punts de votació com en altres cites electorals. I és que el govern català, el PDeCAT i Esquerra han treballat una llista alternativa de locals, tots a la Generalitat, que es farà pública la setmana que ve. Els col·legis electorals que es perden es substituiran per altres que són del govern català, com instituts que altres cops no s'obren, casals de gent gran o escoles de primària, l'edifici de les quals sigui de la Generalitat. En el seu escrit a la xarxa social, Jordi Ballart denuncia un cop més amenaces i insults, aquest cop per la seva posició sobre el referèndum. L'alcalde reprodueix literalment una dotzena de desqualificacions i fins i tot alguna amenaça de mort. Al seu escrit, Ballart no diu si ha presentat cap denúncia als Mossos d'Esquadra. Canviem de tema. Bèlgica s'interessa pel funcionament de l'oficina local del Servei d'Intermediació en Deutes de l'Habitatge. Aquest dimecres, una delegació d'Anvers ha visitat la ciutat de la mà de la regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares. Formen part d'una entitat pública autònoma que assessora el govern municipal en matèria de drets socials. A la reunió també hi han assistit representants de la Diputació de Barcelona. La delegació belga s'ha interessat pel funcionament de l'oficina local que treballa junt amb l'Ajuntament per donar suport a les famílies i persones amb dificultats per pagar la quota de la hipoteca o bé el lloguer. La trobada ha permès als responsables locals comparar serveis i formes d'actuació davant la intermediació en aquest tipus de conflictes. La bona qualitat de l'aire centrarà els actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura 2017, que començarà aquest proper dissabte. L'acte central, i de fet és el més popular, serà la pedalada popular, que tindrà lloc el dia 17. La Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que es farà entre els dies 16 al 22 de setembre, posarà l'accent en el foment del treball col·lectiu per aconseguir un aire més net i de bona qualitat. Com en els darrers anys, l'acte central de la setmana serà la pedalada popular, que es farà el dia 17. A partir de 10:45, la comitiva farà un recorregut d'uns 10 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça Nova, passant per les principals avingudes Sant Pere Nord, l'avinguda Jacques Quart i Baldric, entre d'altres carrers. L'itinerari està pensat per a ciclistes de totes les edats en un ambient lúdic i festiu. Amb la pedalada representa tots els valors que es volen consolidar, un nou model de mobilitat, l'ús de transports més nets i la recuperació de l'espai públic per als usos cívics. D'altres activitats són el circuit de la bicicleta humana, un recorregut en forma de bicicleta gegant compliran els assistents a la pedalada. El dia 20 es farà la cursa de transports interurbans per fer una comparativa entre els costos, els temps o les emissions de CO2 entre els diferents mitjans. Per la seva banda, la Biblioteca Central acollirà el joc del RAC Educa per a nens entre 6 a 12 anys, un circuit d'habilitat en bicicleta per a nens entre 5 i 10 anys i viatge amb tren per a la biblioteca, un recorregut literari pels llibres que parlen de trens. El lema d'aquest any és Mobilitza't per un aire més net. Totes les activitats busquen promoure la mobilitat sostenible, segura i saludable, com els desplaçaments a peu o en bici, el transport públic o el vehicle elèctric, tot amb l'objectiu de millorar la qualitat de l'aire i reduir la contaminació. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat una nova actuació de neteja d'herbes, escocells i voreres. Els treballs es perllongaran durant 16 setmanes fins a mitjans de desembre. Hi ha 3 empreses que s'encarreguen de dur a terme de forma paral·lela
la neteja als diferents barris de la ciutat. Aquesta setmana començarà una actuació de neteja de les herbes, escocells i voreres que s'estendrà a tota la ciutat. Serà la segona actuació d'aquest tipus aquest any, després de la que hi va haver a la primavera. Totes dues estan emmarcades dins les accions quotidianes de manteniment i neteja en matèria de jardineria. De fet, el contracte de neteja ja inclou la retirada d'herbes cada any. Tres empreses són les encarregades d'efectuar-la. Ho faran de forma paral·lela a diferents barris de la ciutat fins a mitjans de desembre. Aquesta programació, però, dependrà de les condicions meteorològiques. Segons l'Ajuntament, la planificació d'aquest tipus d'actuacions i la introducció del contracte de manteniment convencional que s'ha fet els darrers anys permet una racionalització del servei i també permet arribar a tots els barris. La normativa europea no permet la utilització de pesticides i s'han d'utilitzar, doncs, mitjans manuals i mecànics per retirar les herbes adventícies, una norma que ha obligat a reconvertir progressivament aquest tipus d'actuació. El Terrassa Futbol Club haurà de refer-se avui de l'última derrota contra el líder, l'Hospitalet, si no vol despenjar-se de la part alta de la classificació. L'equip de Cristian García, 11è amb 5 punts, rep aquest vespre a l'Olímpic el Reus B, que és 5è amb 8 punts. Després de 4 jornades, els agarencs sumen una victòria, 2 empats i una derrota. El Reus B, per la seva part, arriba a la 5ª jornada amb 2 victòries i 2 empats. Una victòria del Terrassa deixaria els dos clubs empatats a 8 punts, tot i que encara sense opcions de disputar el lideratge a l'Hospitalet, que visita el camp del Gavà. Cristian García disposa de tota la plantilla i recupera a Mantini, que ja ha complert la sanció per targeta vermella. El partit, que serà arbitrat per Àlex Gómez Meneses, començarà a les 9 de la nit i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Ja es coneixen els rivals de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba de cara a afrontar la final de la World League, que tindrà lloc de l'1 al 10 de desembre a la localitat índia de Brubasneguar. Els Red Sticks, amb una àmplia representació garenca en les darreres convocatòries, han estat enquadrats al grup A amb la vigent campiona olímpica Argentina, l'actual campiona d'Europa Holanda i l'actual subcampiona olímpica i també continental Bèlgica. El grup B estarà format per Alemanya, Anglaterra, Austràlia i la selecció anfitriona, l'Índia. El primer adversari per al combinat de Fred Soyer serà Holanda el 2 de desembre. Un dia més tard s'enfrontarà a Bèlgica per acabar aquesta fase inicial davant Argentina. Els 6 i 7 de desembre es disputaran els quarts de final, el 8 i 9 les semifinals, mentre que la final i el partit pel bronze es jugarà el dia 10 de desembre. No deixem l'hoquei herba perquè ja ha arrencat el Campionat de Catalunya, competició que serveix a molts equips per agafar ritme durant la pretemporada, abans que arrenqui la Lliga al cap de setmana del 23 i 24 de setembre. Aquest dimarts a la nit s'ha disputat la primera jornada de la competició femenina. El grup A, ple de victòries per als equips terrassencs. L'Atlètic ha superat per un clar 0-3 al Línia 22 a l'Estadi Municipal Martí Colomer, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha guanyat per 1-0 al Futbol Club Barcelona al Pau Negre. La Gara descansava, el grup B triomf del Júnior i del Polo a domicili per idèntic resultat 0-9 contra el Castelldefels i la Gara B respectivament. Aquest proper cap de setmana es disputaran més jornades del Campionat de Catalunya, que té prevista la final per al 16 de desembre a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. I ara bàsquet. El Club Bàsquet Matadepera donava la sorpresa i s'emportava el Memorial Josep Maria Cernuda. L'equip matadeperenc era capaç d'eliminar a semifinals el Club Natació Terrassa i a la final l'Esfèric, dos equips de primera catalana. El torneig es va disputar al pavelló del Sant Pere. El Club de Bàsquet Matadepera es va endur de forma sorprenent el Memorial Josep Maria Cernuda, que es va jugar al pavelló de Sant Pere. El conjunt que milita segona catalana va eliminar a semifinals el Club Natació Terrassa i a la final l'Esfèric, dos equips de primera. En un partit molt igualat, molt emocionant i en el que els dos equips anaven de verd, l'Esfèric va portar gairebé sempre la iniciativa al marcador.
Els de la Sagrada Família van estar guiats per un inspiradíssim Jordi Vilavella, màxim anotador del partit amb 21 punts. Al base de l'esfèric va endosar fins a 4 triples en el primer quart. Tot i així, el Matadepera seguia l'estela del seu rival al marcador i es va arribar al descans amb empat a 33. A la represa, l'esfèric seguia manant a l'electrònic, però no aconseguia marcar distàncies amb el rival. El màxim avantatge va ser de 5 punts, 52 a 47. A l'últim minut del partit es va arribar amb un ajustat 58 a 57 per a l'esfèric. Una cistella i un tir lliure van donar avantatge al Matadepera. Només quedaven 20 segons i Vilavella encara va tenir temps per empatar a 60. Tot apuntava a la pròrroga, però Marc Tàpia, màxim anotador dels matadeperencs amb 17 punts, va sentenciar el torneig amb una cistella gairebé a l'últim segon. Ja fa 9 anys que el gimnàs Squash 4 de la Rasa organitza l'Spinning Day, una oportunitat per practicar aquest esport de moda a l'aire lliure. Per segon any consecutiu, a més, ho fa amb un caire solidari, col·laborant amb l'associació Sant Filippo Barcelona. L'Spinning Day tornarà a la plaça Vella el proper 7 d'octubre, en el que serà la novena edició d'aquest esdeveniment social i esportiu. L'organitza com cada any el gimnàs Squash 4, que aquest cop ha afegit més sessions. En seran 6 en total, una cada hora des de les 4 de la tarda fins a les 9 del vespre. Cada una estarà dirigida per dos monitors diferents. En la passada edició hi van assistir unes 250 persones i en aquesta també s'espera una alta participació. Ens venen a visitar unes 20 persones d'Itàlia, ens venen a visitar unes 10 persones de Pamplona, entre d'altres poblacions d'arreu d'Espanya i de nivell de Catalunya. Aproximadament rondarem per unes 250 persones. Novament i per segon any consecutiu, la celebració de l'Spinning Day, un esdeveniment eminentment esportiu, estarà unida a la solidaritat amb l'associació Sant Filippo Barcelona. Ho farà a través de l'activitat Rodem per Sant Filippo, una gimcana pels carrers de Terrassa que donarà tots els seus beneficis a la lluita contra aquesta malaltia. Y se nos ocurrió el poder hacer un evento social, solidario, en el que se pueda involucrar todo Terrassa. ¿Por qué? Porque pueden venir sillas de ruedas, pueden venir madres con cochecitos, pueden venir carritos de la compra, bicicletas, skates. Puede venir todo aquello que lleve ruedas que no lleve motor, por el tema de seguridad. Terrassa respondrà el dia 7 d'octubre perquè està en l'ADN de la ciutat de Terrassa, està la solidaritat i l'ajuda a tothom i sobretot als nens malalts. Les inscripcions per l'Spinning Day es poden formalitzar a la web del gimnàs. La participació al Rodem per Sant Filippo costa 6 euros. Des de l'Associació Sant Filippo Barcelona s'assegura que els calen 3 milions d'euros per començar els assajos clínics d'uns tractaments que ja han demostrat validesa en animals. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre Diario de una Mujer de Aire. L'acte ha estat presentat per Jordi Torres, president de l'Associació de Poetes Terrassencs, i ha comptat amb la presentació de l'autora del llibre, la poetessa Saïda Amido. Tal com ha explicat Amido, va escriure el seu primer treball quan només tenia 8 anys. Ara, amb Diario de una Mujer de Aire, té l'objectiu de commoure, de moure emocions en aquells que el llegeixen. El treball recull una crònica de vivències brutals, maltractament infantil i violència de gènere patides en primera persona. L'obra de Bocolia Editorial s'ha publicat gràcies al crowdfunding, és a dir, al micromecenatge a través de donacions econòmiques. Us va quedar aquí, però realment aquest llibre i la presència dels patrons i tant. El Centre Cultural de Terrassa acull l'exposició Absolut Segon del banyolí Lluís Vilà. La mostra vol donar a conèixer l'obra de l'artista mort ara fa 7 anys. Aplega les darreres obres de Vilà, escultures i pintures de mig format que mostren el concepte bicèfal, principi i fi, construcció i destrucció. L'exposició es va inaugurar aquest passat divendres i es podrà veure fins al 22 d'octubre. Amb aquestes imatges acabem l'informatiu d'avui, al dia. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda.